Ayer el presidente de la Generalitat, Ximo Puig, y el conseller de Educación, Vicent Marsá, presentaron el mapa de infraestructuras escolares de la comunidad. En este plan se detalla la actual situación de déficit en la que se encuentran. Al menos la mitad de ellos necesitan algún tipo de mejora. El número de alumnos afectados se calcula, según este informe, en 270.000. Per a reconstruir l'educació valenciana, per a reconstruir-la en els valors del que hauria de ser l'educació de qualitat, els valors que el govern del Botànic ha posat damunt la taula, que és posar a les persones per damunt de tot, i ho anem a fer en infraestructures de qualitat, una gestió transparent i aconseguint que les aules siguin dignes com pertoca als nostres xiquets y xiquetes. También presentaron las propuestas de actuación. Se prevé la construcción de 124 centros nuevos y adecuaciones en 116. Uno de los objetivos principales es la supresión total de los barracones entre 2016 y 2019. Possible per nosaltres que l'educació valenciana sigui una educació de qualitat adreçada en igualtat de condicions i en igualtat d'oportunitats a tots els xiquets i a les xiquetes. I per això és un pilar bàsic del nostre govern, és sense dubte l'ensenyament. Han anunciado que se realizarán actuaciones en el Instituto de Secundaria l'Estació de Ontinyent, en el Instituto de Aielo de Malferit, en la Escuela Lluís Vives de Bocairent y en Albaida en la Escuela Elías Tormo. El presupuesto estimado para todas estas actuaciones es de 60 millones de euros. En aquest sentit, a la nostra comarca, el conseller va donar a conèixer que van efectuar-se obres de millora, sobretot als centres que estan en barracons, tal com va fer-se a tot el nostre territori valencià, o a altres centres que també tenen altres necessitats. En aquest sentit, s'efectuaran obres a l'Institut de l'Estació d'Ontinyent, que des de fa més de 40 anys d'història que té aquest institut no s'ha efectuat cap obra de molt de calat i creiem que és una necessitat ja que s'ha d'efectuar en aquesta legislatura. També s'efectuaran obres en el Col·legi Lluís Vives de Bocairent, al Col·legi Elías Tormo d'Albaida i també a l'Institut d'Aielo de Malferit. En aquest sentit, nosaltres estem molt contents, ho valorem d'una manera molt positiva, creiem que la ferma aposta del nou govern valencià per l'educació és clara, no? I amb aquesta acció creiem que queda molt clar, però a més volem deixar clar a tota la ciutadania que nosaltres des de Compromís per la Vall d'Albaida no deixarem de reivindicar totes les altres obres que també creiem que és necessari que s'efectuen. Per exemple, al Col·legi de Benigànim entenem que s'hauria d'unificar ja d'una vegada per totes a tots els xiquets en un mateix edifici. Entenem que un col·legi no pot estar disgregat per edificis i entenem que també és necessari que el pavelló d'infantil del Col·legi Bonavista d'Ontinyent s'efectue ja perquè és una demanda de la comunitat educativa del centre i del tot el poble d'Ontinyent i per tant creiem que és molt necessària. En aquest sentit també volem dir que creiem que és necessari que s'efectuen aquestes obres, però que també entenem que la Generalitat Valenciana es troba en una situació molt complicada econòmicament